Jo he estat diputada del Parlament 12 anys, 7 sent diputada en l'oposició i 5 com a presidenta del Parlament. Per tant, en conec la vida parlamentària. I puc dir que els darrers 5 anys han estat molt diferents als anteriors, molt diferents. El Parlament ha anat canviant i ha anat creixent el seu to, no en un sentit positiu sempre, sinó més aviat en un sentit de tensió. I jo aquesta l'he viscut, i l'he viscut molt sovint. I molt sovint m'he hagut de pensar d'alguna manera per no respondre o per no fer callar massa sovint els diputats i diputades. I per tant jo esperava que aquesta propera legislatura encara seria més difícil perquè va acabar molt tensada en diferents moments, en diferents ocasions, però sempre pel tema nacional. Tothom esperava a la presidenta del Parlament amb les ungles posades. Per què? No per lo que ella podia dir, sinó per lo que ella havia representat. Ella era una persona que venia del món activista, havia donat molta força a l'Assemblea Nacional i per tant la coneixien d'això. I com si diguéssim no li van perdonar res. O sigui que jo crec que en el fons el que després deien d'ella ja ho tenien preparat. A veure, em va emocionar molt, igual que el primer dia em vaig emocionar de ser la primera presidenta del Parlament i realment m'hi sento molt orgullosa d'haver-ho estat. Tenia ganes de deixar-ho i tenia molt clar que ho havia de deixar perquè ja s'havia acabat d'alguna manera la meva etapa en primera línia. Però lògicament l'últim dia, que a més ve precedit de 8 o 10 dies de comiats amb els funcionaris, amb el meu equip directe, amb el meu equip més propi, amb tots, passes una setmana despedint-te i fent petits discursos que al final tens els sentiments a flor de pell i això doncs també em va influir. Jo no sóc una persona que se'm notin massa les emocions i en canvi vaig passar uns dies que realment pensava, no, calma i tranquil·litat perquè això passa, però així com en altres ocasions jo deia es tanca una etapa i s'obre una de nova que la tenies molt clara, com quan vaig estar al govern, del govern a l'oposició, de l'oposició al president del Parlament, que aquí jo tancava una etapa i sempre deia jo ara em jubilo i per tant ja no tinc una feina concreta i això canvia, ja no tindràs un equip per treballar com sempre ha passat i suposo que tot això barrejat va fer que estigués emocionada.